Bon dia, ja he arribat aquí a Barcelona. Què et anava a dir? Has vist el MNAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, aquí presidint aquesta avinguda que és tan maca, les venecianes, i ara sí, i vaig al Mercat de Sant Antoni. M'han plogut una mica a l'alçada de Bellvitge, però ara ho he salvat, però no pinta bé, no fa bona pinta. Ja estic arribant i et diré quin és el pla. Aviam, ara, com que és d'hora, faré un talladet als 3 toms, que jo t'he parlat dels 3 toms, mític, bar mític on he passat moltíssimes hores, ja t'ho he dit això, no et cansaré, veus? Aquí estan, ara deuen ser les 8:15, una cosa així, i vull fer temps, perquè no vull destorbar. Ja he pres la decisió que a partir d'ara vindré més tard, perquè jo ja clar, és que sap greu, és més còmode de mirar, però hi ha coses per parar i ja em perdo coses. Aleshores s'ha de vindre una mica més tard. Per mi, hora ideal, les 10. A les 10 és fantàstic. Mira les restes aquestes. Què et anava a dir? Però, aleshores, el pla, aquest, fer el tallat, d'acord? I després entraré, aviam si pesco alguna figura d'aquestes de llibre. Vull mirar uns dinosaures que hi ha per aquí a 4 euros la peça, i ja he aparcat, la veus aquí, no? Però he aparcat al costat dels 3 toms. Ara entro, veus? Els 3 toms. Entrem als 3 toms. Estàs entrant a un lloc mític de la ciutat. Ojo, ves que no ves... Et deixaran entrar perquè vens amb mi, També tu despreocupa't d'això. Vens amb mi i endavant. Espera, que demanaré. Un moment, Demano i ja està. Un cortadito, por favor, descafeinado con leche de avena. ¿Para llevar o para aquí? No, para aquí. Vale. Vinga, doncs, ja he demanat. Què anava a dir? Veus? És al costat de mercat. Em fa molta il·lusió estar aquí. Què anava a dir? Això, figures amb llibre i anar a veure els dinosaures aquests. Jo vull, però ja he vist que no, quan he passat ja he vist que encara no. Mira, un moment, és que m'acaben de portar Grupo Relojero. Heu vist? Deixeu-me citar breument els amics. Jo tinc un grup de WhatsApp, vale, que som gent de rellotges, vale? Doncs mira, serveixi aquest sucre i la seva decoració per enviar una abraçada ben gran a tots, saps? Ara, m'ha fet il·lusió el sucre aquest. Bé, et deia que ja he vist que no... Volia agafar uns cromos d'època, però de la lliga del 40, d'una cosa així, del 45. Però encara no ha muntat, i no esperaré a que munti el noi. I sí, vaig mirant llibres perquè... Però veus que encara està desangelat, això. És que no són 2:15 encara, Ja m'he pres el tallat i encara no són 2:15. He vingut massa d'hora, tu. Però com que està a punt de ploure, i jo crec que no em lliuraré d'una remulladeta, he volgut fer via, saps? Mira, aquí els dinosaures aquests, què et sembla? És que estan emblistats. Jo, 1 per 4 euros. El preu està bé, perquè aquí tu compres un encapsulament, no compres un dinosaure, compres l'encapsulament del temps. Això és el que compres amb això. Ho deixo, no crec que ho agafi, però estan aquí, saps? Ja una altra setmana no sé si ho agafaré. Ara, m'he empapat, ja sóc a casa. He acabat shop, he fet dutxa i tot, perquè no t'imagines com he acabat, tu. Brutal, però molt divertit. Aquesta figura que veus, que he agafat per 3 euros, és un bion. Específicament
Aviam, no vull... Sí, és tipus gladiador, saps? I forma part de la col·lecció Bionicles of War. Què et sembla? Encara que el nom de la caixa et pot recordar a la famosa línia de Lego, però no. Es tracta d'una línia de joguines tipus gachapon, saps? Això o de quiosc, si vols. Que sí, està inspirada en l'estètica dels videojocs de Gears of War. Què et sembla? Doncs això, que aquest personatge és un paio amb l'armadura passada, saps? I un casc que diuen que és de banya, o similar, vale? I la figura és de plàstic, no pesa res, no té gaire moviment, té moviment, vale? I té aquest acabat que simula el metal·litzat, però ni molt menys, no pesa res. La marca ja se m'ha fet negra, és de Fantástico. Ja et parlaré, perquè ara parlar-te negra, quin sentit té? Vinga, no cal ni que t'agradi la peça aquesta, però és el que hi havia avui, saps? I jo, per 3 euros no he volgut vindre amb les mans buides. Shop he acabat, shop. Adeu, que no ho sé, tu. Adeu. És que no et vull deixar a mitges, home. Que, mira què he hagut de fer. Mira què he hagut de fer. De moment està secant aquí, saps? Després ho rentaré. Aquí, vinga. Doncs això. Mira la figura aquesta, l'envistament. Jo és que he quedat tan empapat, tu. Tan empapadíssim. Aviam, coses que no t'he dit. Aquesta bèstia representa que és d'aquesta sèrie que t'he dit. Això seria un genèric, saps? No té llicència. Aquests de Fantástico, que per cert és una empresa catalana, jo crec que és distribuïdora, I, doncs això, agafava, i és una mena de bootleg, això, és a dir, una còpia d'aquestes, de les franquícies grans, saps? I aquesta peça, jo he tingut un moment que la obriré, tu. Un moment, la fico aquí al mòbil, no caiguis, No caiguis, perquè treuré això, t'ho deixo aquí, vale? I aquest què? Et sortirà bé? Bueno, no, agafo Aviam, aquest animal d'aquí. Espera, que li doni el sol, que sempre és lluït, això, que li doni el sol aquí. Veus? Diuen que l'accent aquest carbassa, que jo al principi pensava que era una àliga, saps? El cap d'una àliga. I diuen que no, que és una cosa semblant a una banya, però jo no m'ho crec. No m'ho crec. La documentació que he agafat, jo me l'agafo amb agulles, amb pinces, que li diuen, però no m'ho crec. Que això sí... I jo he tingut problemes per saber si això, el cap, va així o així. Saps? Jo per mi anava així, però tota la documentació em diu que no, que al revés. Doncs res, amb l'accent de taronja en aquí. Aleshores, vale, és una peça, és molt interessant. Que tingui el cos així, veus? Els moviments que fa són molt simpàtics. Mira com... Clar, és que amb una mà deixa... No. Veus? Els moviments són així. Com esteu? Què tal? 5 dits a la mà, i aquí 5 dits a l'altra mà. Doncs això, que veus com ha quedat. Aquí acaba perdent la compostura aquesta. Bueno, el que anava a dir és que estic mirant pel visor i gravar així és la veritat que no m'agrada gens, perquè veus? Un moment que deixo això aquí, un altre cop, abusant de la teva paciència, li ficaré les cames bé i així fa més patxoca, no? Ara, home, ara t'ho ensenyo. Ui, ara tinc calor, tu. On està la peça? Ara l'he perdut de pla. Aquí. Doncs això, que és... Aquests animals és la tropa, saps? Anaven a combat, vinga, els primers, saps? El bulto, són el bulto, saps? Doncs això. Però la pell m'agrada, aquesta pell que li han ficat, que a mi em recorden
l'estètica aquesta dels tatuatges, de determinats tatuatges, aquest estil tatú, que és cutre a més no poder, saps? A més no poder, perdó. Doncs això, mira, l'armadura aquesta que porta, vinga aquí, a batallar, tros d'assa, deu ser un tros d'assa aquest, i ell què porta aquí? Això és una mena de propulsor, de cuello, que sé, veus? Que va tatuat al màxim, tu. Aquest, mira les cames també, mira quins tatuatges que porta la pell. És tremenda l'armadura aquesta, Doncs no pesa res, aquesta pesa no pesa res, tu. Ara, és un clar exemple, si tu la compares amb l'altra, espera que te la porto, espera. Clar, mira, compara la virtut d'una i les carències d'una altra, Doncs jo vaig per aquestes. Aquesta m'ajuda a aprendre, el que no ha de ser. I aquest animal, aquest esquelet, que jo tinc la resta d'esquelet, el tinc a un calaixet, et pots creure que aquesta bèstia, per això, de com tremola, em recorda aquesta d'aquí. No veus? Que és mateixa família. Però saps què passa? Ara cau tot, saps? Saps què passa? Que aquesta bèstia la tenim mon germà i jo l'atesoro, des del 92. Això va ser un regal que es va fer és igual, la història és llarga. I ve de començaments dels 70, que ho vam agafar una màquina d'aquestes, crec que de pinça, al paral·lelo, una cosa així. És una història una mica d'allò. Però fixa't si ve de lluny, i aquesta figura, a més, que per tot les bondats que té, veus que fa palma, és l'heroi, és l'antiheroi, saps? Perquè és nyigonyigos, endebles, li tremolen les cames, i trigues una estona a fer-la, cau tot aquí. Bé, doncs, aquest és perdo la veu i tot, d'allò. Mira que és maco també aquest, Oh, quins records. Bueno, total, que això comprat per 3 euros. Aquest em va costar 4, no? Vam dir? Sí. Però mira, la diferència és abismal. Abismal. Adeu. Perdó, no marxo ni amb aigua bullint, Que ja per acabar, que ha quedat clar, no? Que és del Fantástico, d'aquesta empresa, i que és un bootleg, que ja t'ho havia dit, i ja no em repetiré més. Però és que aquí amb aquesta llum també... Però ara que et dic que no té ni punt de comparació, però ja li tinc carinyo, a aquesta peça, perquè, clar, està associada a la vivència i un altre cop. Aquell dia que vaig anar al mercat de Sant Antoni vaig fer un tallat als 3 toms i després em vaig empapar la pluja, tot això, saps? Tot això m'apropa a aquesta figura. És així, és així. Mira, que sembla... Jo, per mi és una àliga, tu. Diuen que no. Ostres. Jo, a mi, aquestes coses, a mi, és que és tremendo. Apa, ho deixo aquí, ara ho encapçaré i au. Vinga, ara sí. Adeu.